Ambient relaxat en els darrers entrenaments d'hoquei al Club Patí Congrés. Els equips de les categories infantil i júnior marxen de vacances contents amb la feina feta aquesta temporada. Amb dos equips s'han proclamat campions de la Copa Federació. A més, l'infantil és el primer cop en la història del club que guanya aquest guardó. Des de gener no hem perdut cap partit, els nanos ho fan bé, són ordenats i fiquen ganes, no falten entrenar, ho fan bé, tot això. Tot el que es necessita, no hem inventat res, vull dir, en aquest sentit. I el júnior, pues, són juniors de segon any que ja tenen força a nivell de sempre i ostres, a sobre per el júnior és una alegria addicional. És l'últim any que acabem de jugar a la, diguem, l'etapa formativa del hockey i és un premi per l'esforç que hem anat fent durant tots aquests anys i com a equip, que som un equip que hem estat tots els anys junts i que hem anat creixent junts, ha sigut com una satisfacció molt gran, no? Els partits de l'eliminatòria es van disputar en aquesta pista. La Copa Federació és el primer campionat oficial que organitza aquest club gràcies a les millores que s'hi han fet aquest any. El fet de jugar a casa, doncs, jo crec que ens va ajudar bastant. Ja ens coneixem la pista i tot. Guanyar alguna cosa aquí és buah, increïble. I si a sobre tenim una coberta nova i tot nou i tot, doncs és estupendo. I ens ho vam passar molt bé. Amb la Copa a la mà, els jugadors de 15 i 20 anys respectivament tornaran a finals d'agost a entrenar-se com fins ara, més de 4 hores setmanals. No canviarà res, tot seguirà igual i seguirem sent humils, seguirem anant endavant entre tots i ja està.